Així ve la son. Així ve la son. Un brugit de les blanques. A l'entresol la llum arriba a contracor. La llengua se m'omple de pèls de gat i el vellut del sofà, de tan gastat, ja no m'esmussa les dents. És blau, el sofà. És blau, el gat. És blava, la llum que brinca de paret a paret de la cambra i la marca no es belluga per no espantar la son. Perdona'm que abusi de la pau d'aquesta barca. Ofrena'm dues monedes sobre els ulls del mort. Perquè la bala del teu ull em sigui una carícia, m'esmaltaré les paulles i m'esquilaré cada dia. I cada dia embossaré el desaigua de la dutxa i el tornaré a desembossar. Em desnuaré amb els dits, cabells i entranyes estrebades. Faré gàrgares amb tots els mals que plori. I en acabat, esbaldiré bé la pica perquè no em quedi cap grumoll. I dius que trigo molt a arreglar-me, però jo només vull estar guapa quan em rebin a l'escorxador. Tota la meva gana hi cap en una cullereta de cafè. Després desparo taula i em faig una infusió. Tot el meu enteniment hi cap en una tassa de cafè. I suco els cabells i enxuclo la mel. I suco les mans i els colzes i els ulls que s'escalden com ous durs. Dic, tanta tristor em farà vessar els de quitrar les calces. Vens a mi sense cos, com la claror vacil·lant d'una candela. Ho amaràs tot, el guix de les parets, els calefactors que de nit es pateguen, la fusta del parquet inflat, que sosté amb indiferència manyocs de cabells, trossos d'ungla que no escombro, i el silenci, com un gat als peus, que també és teu, que també ets tu, mioles. Ara que és de nit i ets dins la meva cambra, jo sóc un borinot a l'altre cantó de la finestra, orfe de llum. Amb la galta freda contra el vidre, ploro. Quan el sol coroni el dia, jo ja seré pols. La mare va fugir per ser llebre i els menuts piulaven amb la gola oferta al cel. L'estiu els va venir com una mel, el clor a la pell i les llagues entaforades a les sandàlies. Pobre guineu. Abats la porta, a cada mà una pistola. Jo en duc dues més i ens mirem les cares. No tinc por. Amb un tret esfondres la paret que em separa del món. Ara, si allargo els dits, puc palpar-ho tot. Les crestes dels anys com serralades, la gebre a les baranes del parc, totes les capitals d'Europa, el xiclet sota la taula, la dent, vora la dent, vora la dent, la rialla. Potser uns altres dits on aferrar-me. Si dius el meu nom, se t'omplirà la boca de sorra, pobre guineu. Et cremen els ulls i la llengua, i el teu calaix és una pira. No és a mi ni és el dol a qui t'enfrontes. És el mirall, i a cada mà, una pistola. Berlín. Potser ara mateix ens vigila. Des d'aquest edifici gris, greu, finestríssim, un home vestit d'Hugo Boss. Potser només ens separa el vessal trinxera del temps, tan fàcilment solcable, i la fila de turistes espanyols desfilant davant de fotografies de jueus, gitanos, homosexuals i comunistes. Potser, si miro fixament, rere el vidre fosc, podré enxampar-lo observant-me. Aleshores arrugaré molt el front i arquejaré les celles perquè sàpiga com de malament em sembla tot el que van fer. Després, tota la fila de turistes espanyols cridarà a l'uníson que no som immunes a l'horror, que tenim molta empatia, que això de Palestina no es pot tolerar. Després ens escurarem la gola i continuarem desfilant, i girarem la cantonada, i obrirem els paraigües, i direm que fort que aquí faci tant de fred i estigui nevant, que estem a finals d'abril i ja fa estona que és primavera. A dalt de tot de l'agulla, un corb té el bec vermell de mi. Alexander Platz em rep amb una estocada. Temple. L'esfera d'un ull m'emmiralla. La dona llisa creu veure's rere la membrana vacil·lant de les ones. Però jo sóc de carn, i també ho és el rostre que m'atrapa. Deïtat blava, com un ventre assolellat, la mar grega. No hi he estat, però en conec les paraules. La Serra d'Or. M'ha vist, rere l'esglai de les tòrtures, el vostre ull voràs. Han escoltat els àngels des dels pics, com jo també perrupava? És sempre així. La tarda fa esvorancs en els tendals que em guarden. La darrera llum fa el gest de fugir de la ciutat. De l'horitzó, en recordo tan sols el moment precís, on la carena és un fil que trenca en dos blaus, el cel i la serra. Nemòsina. L'aleteig remot de la memòria em tornarà furtivament cap a la carn. Visions ràpides dins les conques buides.
Hieràtica figura amb el seu com un sol espectador davant un record que s'afanya a esvair-se. Res tornarà al color de viu a les coses. Fòssils d'entranyes, batecs eixuts, extremitats esberlades fan immenses tarteres. Tinc el sol com un fusell apuntant-me al crani. La meva ombra marca sempre la mateixa hora.